Quan parlem d'accessibilitat turística, sovint pensem en rampes, passarel·les o lavabos adaptats. Però avui parlarem d'un altre tipus de barreres, molt més invisibles i alhora molt més habituals, les barreres digitals. En ecoturisme, l'experiència comença molt abans d'arribar a l'espai natural. Pensem-hi un moment. Abans d'arribar a un gorg, abans de decidir fer una visita, abans de visitar un tram fluvial amb regulació d'accés per fer un itinerari curt però amb riscos puntuals. Abans, fins i tot, de sortir de casa. La majoria de persones ja han interactuat amb la destinació de manera digital. Possiblement han consultat una web. Han mirat si cal reserva prèvia, si hi ha limitació d'aforament, si hi ha restriccions temporals, o han escanejat un codi QR. Potser han descarregat un PDF i segurament han mirat un mapa per saber com arribar, els horaris o si hi ha algun avís important. En espais fluvials amb alta freqüentació, aquesta informació no és només orientativa. És una eina clau per regular usos, distribuir visitants i evitar saturacions. Si la informació no és accessible, clara i comprensible, l'experiència turística ja comença amb una exclusió. Però una informació poc accessible també pot comportar una mala decisió inicial, una expectativa errònia o un ús inadequat de l'espai. L'accessibilitat digital és, per tant, una peça clau del turisme universal, així com de la gestió responsable dels espais naturals en projectes com Riu Natur. Quan parlem d'accessibilitat digital, no parlem només de persones amb discapacitat. Parlem també de persones grans amb dificultats visuals, famílies que consulten informació ràpidament des del mòbil, persones amb dificultats de comprensió lectora, visitants que no dominen la llengua, persones amb poca habilitat digital. L'accessibilitat digital vol dir que qualsevol persona pugui trobar la informació, entendre-la, utilitzar-la i fer-ho amb autonomia. Posem un exemple molt habitual en ecoturisme. Un codi QR, situat a l'entrada d'un espai natural, porta un document informatiu. Si aquest document és un PDF escanejat, amb lletra petita, sense estructura clara o amb llenguatge excessivament tècnic, aquest codi QR no facilita l'accés a la informació, sinó que crea una nova barrera. Però hi ha un altre aspecte igualment important. Si aquest contingut no explica clarament que es tracta d'un gorg molt freqüentat, que hi ha limitació d'aforament o que l'itinerari té riscos puntuals, la informació deixa de complir també la seva funció reguladora. En espais fluvials amb alta freqüentació, la informació digital no només informa, orienta decisions, distribueix fluxos, ajuda a prevenir riscos. Per això, l'accessibilitat digital no consisteix només en el fet que la informació existeixi. Consisteix a garantir que la informació sigui usable, comprensible i útil per prendre decisions responsables abans d'anar a la destinació. I per què parlem ara d'accessibilitat digital? Doncs perquè no és només una bona pràctica, és una obligació. Les administracions públiques i els projectes finançats amb fons europeus, com Riu Natur, han de garantir que els seus continguts digitals siguin accessibles. A Catalunya, el Codi d'Accessibilitat estableix clarament que la informació i la comunicació, també en format digital, han de ser accessibles per a tothom. Des del punt de vista tècnic, el principal estàndard de referència són les Web Content Accessibility Guidelines, les pautes internacionals d'accessibilitat web. Aquestes pautes es basen en 4 principis molt clars: que la informació sigui perceptible, que sigui operable, que sigui comprensible i que sigui robusta. Quan diem que la informació ha de ser perceptible, vol dir que tothom la pugui veure o escoltar, sigui quina sigui la capacitat de cada persona. Per exemple, textos amb un bon contrast perquè es puguin llegir a ple sol, imatges amb text alternatiu perquè una persona cega entengui què mostren, o vídeos amb subtítols perquè es puguin seguir sense so. Que sigui operable vol dir que la informació es pugui utilitzar amb facilitat, és a dir, que una persona pugui navegar per una web només amb el teclat, que els botons siguin prou grans en un mòbil o que un codi QR porti a una pàgina on sigui fàcil desplaçar-se, sense elements confusos ni accions complicades. Que sigui comprensible significa que el contingut s'entengui a la primera. Això implica llenguatge clar, frases curtes i informació ben ordenada. Per exemple, explicar la dificultat d'un itinerari amb icones i un resum visual, en lloc d'un paràgraf llarg i tècnic que generi dubtes o confusió. I que sigui robusta vol dir que la informació funcioni bé en diferents dispositius i tecnologies. És a dir, que es pugui llegir tant des d'un mòbil com des d'un ordinador, que sigui compatible amb lectors de pantalla i que no depengui d'un sol format o d'un programa concret. En definitiva, aquests 4 principis ens ajuden a garantir que la informació digital no només existeixi, sinó que realment arribi a tothom i es pugui utilitzar amb autonomia. Dit d'una altra manera,
No es tracta de fer continguts complicats, sinó fer-los clars, ordenats i pensats per a totes les persones. En espais fluvials, amb alta freqüentació, la comprensibilitat és també una eina de governança. Si la informació no és clara, la regulació no funciona. Vegem ara alguns errors molt habituals en el sector de l'ecoturisme. Un primer error és pensar que la informació ja està resolta perquè hi ha una web o un document descarregable. Per exemple, encara que una web tingui molta informació, pot tenir textos llargs, poc contrast de colors i navegació confusa. En entorns naturals, on la informació sovint es consulta des del mòbil i a l'exterior, amb molta llum ambiental, això esdevé una barrera clara. Un segon error molt freqüent són els documents informatius en format PDF, que en realitat són imatges escanejades. Aquests documents no es poden llegir amb lectors de pantalla ni permeten ampliar correctament el text, de manera que dificulten la consulta des del mòbil. Un tercer cas habitual són els vídeos informatius o interpretatius sense subtítols. Això exclou persones amb discapacitat auditiva, però també qualsevol usuari que consulta el contingut en un entorn sorollós o sense poder activar el so. I, finalment, un error especialment rellevant en ecoturisme. La informació clau queda amagada dins textos molt tècnics, poc estructurats o difícils d'interpretar. Per exemple, no indicar clarament que un gorg és molt freqüentat en temporada alta. No destacar que un tram fluvial té regulació d'accés o limitació d'aforament. No explicar de manera visible que un itinerari és curt però amb riscos puntuals, com passos relliscosos o desnivells. Quan no presentem aquesta informació de manera clara, estructurada i visible, no només afectem l'accessibilitat, també dificultem la presa de decisions responsables. En espais fluvials amb alta freqüentació, la manca de claredat digital pot generar saturació, conflictes d'ús o situacions de risc. Per això, en ecoturisme, l'accessibilitat digital no és només una qüestió d'inclusió, és també una eina de seguretat i de gestió responsable dels espais naturals. Parlem ara de bones pràctiques d'accessibilitat digital aplicades específicament a l'ecoturisme. En entorns naturals, la informació digital no és només informativa. És una eina clau perquè les persones puguin preparar bé la visita, moure's amb autonomia i fer un ús responsable de l'espai. Com hem vist abans, el primer criteri és el llenguatge clar. No cal renunciar al rigor, però sí prioritzar frases curtes, vocabulari entenedor i estructures clares. En ecoturisme, un bon exercici és preguntar-se: això ho entendria algú que visita aquest espai per primera vegada? I encara més, hi ha regulació d'accés? L'itinerari és curt, però hi ha riscos puntuals? La informació essencial ha d'aparèixer al principi i de manera visible. En espais amb regulació o limitació d'aforament, aquesta priorització és fonamental. El segon criteri és l'estructura visual del contingut. Títols clars, llistes, icones i espais en blanc ajuden a entendre millor la informació, especialment quan es consulta des del mòbil o en poc temps. Això és especialment rellevant en entorns naturals, on sovint la informació es llegeix a l'exterior, amb llum ambiental intensa i en condicions no ideals. Un tercer aspecte clau són els documents digitals, sobretot el PDF. Quan creem una fitxa d'un espai natural, una normativa d'ús o un document informatiu, cal assegurar-nos que no sigui una imatge escanejada. Ha de tenir una estructura clara, amb títols, que permeti ampliar el text i que inclogui text alternatiu a les imatges rellevants. En documents que expliquen regulacions, limitacions d'aforament o advertiments de risc, aquesta claredat és especialment important. Cal destacar que moltes eines que ja utilitzem habitualment, com el Word o el PowerPoint, incorporen un verificador d'accessibilitat. Aquest verificador permet detectar manca d'un text alternatiu, problemes de contrast o errors en l'ordre de lectura. És una eina molt útil per fer una primera revisió abans de publicar o compartir continguts. Un quart element essencial són les imatges, els pictogrames i els contrastos de color. Totes les imatges i icones han de disposar de text alternatiu perquè les persones cegues o amb lector de pantalla puguin entendre la informació visual. I cal garantir sempre un bon contrast entre el text i el fons, especialment tenint en compte que la informació sovint es consulta a l'exterior, amb molta llum ambiental. També és imprescindible tenir en compte els continguts audiovisuals. En ecoturisme, els vídeos informatius o interpretatius han de portar subtítols sempre i, quan sigui possible, una breu descripció del contingut per facilitar-ne l'accés a persones amb dificultats visuals. Finalment, cal pensar sempre en el dispositiu mòbil. La majoria de persones consulten la informació ecoturística des del telèfon, abans i durant la visita. Si un contingut no es pot llegir bé en una pantalla petita, probablement no és accessible. I un últim aspecte clau.
Tant a les webs com als continguts associats a codis QR i a les xarxes socials, el text alternatiu de les imatges és fonamental. Millora l'accessibilitat per a persones amb lector de pantalla, però també ajuda els cercadors a interpretar millor el contingut visual, cosa que reforça la visibilitat de l'oferta ecoturística. En definitiva, en ecoturisme, l'accessibilitat digital no és un afegit. És una eina per cuidar de les persones, per garantir la seguretat i per gestionar de manera responsable els espais amb alta freqüentació. Perquè una informació clara no només acompanya la visita, també ajuda a regular-la. Un cop vist tot el que hem de tenir en compte quan a accessibilitat digital, us proposem una reflexió molt concreta. Penseu en un únic recurs digital del vostre projecte o del vostre municipi. Pot ser una web, un PDF, un codi QR o un vídeo. Ara pregunteu-vos, una persona gran, amb poca habilitat digital, podria trobar i entendre aquesta informació sense ajuda? Entendria si es tracta d'un espai molt freqüentat? Sabria si hi ha regulació d'accés o limitació d'aforament? Comprendria si l'itinerari presenta riscos puntuals? Si la resposta no és clara, aquí teniu una oportunitat de millora, perquè en espais fluvials, millorar la comunicació digital no només millora l'accessibilitat, també millora la seguretat, la gestió dels usos i la qualitat de l'experiència. L'accessibilitat digital no és un afegit, ni un requisit burocràtic. En ecoturisme és una eina de qualitat, d'inclusió, de seguretat i de sostenibilitat social. Fer accessibles els continguts digitals permet que les persones es preparin millor la sortida i la visita al vostre espai. Permet entendre si es tracta d'un gorg molt freqüentat, si hi ha regulació d'accés o limitació d'aforament o si un itinerari presenta riscos puntuals. Això redueix incidències, millora l'experiència de visita i afavoreix un ús més responsable del territori. En espais fluvials amb alta freqüentació, una informació clara ajuda a regular els fluxos, ordenar els usos i protegir l'entorn natural. En projectes com Riu Natur, l'accessibilitat digital és una manera molt clara de dir que aquesta destinació pensa en tothom i que cuidar les persones també és una manera de cuidar el territori.